Al migdia, tots els caps de la llista de les 7 formacions ja havien acudit als col·legis electorals per exercir el seu dret a vot. Ho han fet en els 2 col·legis del centre urbà, el Casino i la Roureda. El més matiner ha estat Enric Carbonell, alcaldable pel PSC, que ho ha fet pocs minuts després d'obrir-se el Casino. Després de saludar a tots els membres de la mesa, ha dipositat la papereta. Jaume Ripollès, per Locos por Sanés, ha estat el primer dels alcaldables que ha votat a la Roureda i ho ha fet al voltant de les 10 del matí. També a la Roureda ho ha fet el candidat per Entesa per Sant Esteve, Jordi Borrell. Ha votat a les 11 del matí, una hora en la que l'afluència de votants ha anat augmentant i han començat a haver-hi les primeres cues. Carme Rayo, alcaldable per Esquerra Republicana per Catalunya, ha anat a votar mitja hora més tard. Ho ha fet en una de les 4 meses de la Roureda. Al migdia, el candidat per CiU ha exercit el seu dret a vot al Casino i ho ha fet acompanyat per tota la candidatura, seguint l'eslògan del seu grup, Bernat Orellana, Som Tots. En pocs minuts de diferència, i també al Casino ha votat l'alcaldable del Partit Popular, Pere Devesa. El darrer en dipositar la papereta ha estat el cap de llista per Aracés, Joan Galceran. Ho ha fet al col·legi electoral de la Roureda, a 2:15.